Roblox. National Geographic. Al planeta Terra hi ha moltes espècies animals. Centenars, milers, centenars de milers, milers de milers, centenars de milers, milers de milions, milions de bilions... Però només una és capaç de raonar. No m'ho diguis! L'ésser humà! Exacte. Avui, al National Geographic, l'art d'escaquejar-se. Hola, sóc en Bob. Si hi ha una cosa que caracteritza l'espècie humana, a part de les varis quan s'arriba a una certa edat, és el que es coneix com l'escaquet. Observeu la següent escena. Quina patacada. Hauria d'ajudar-lo. Encara té pols. Ja s'encarregarà algú altre. Foto el camp. L'ésser humà aplica l'escaquet en situacions tan dispars com quan se li demana que ajudi a fer la mudança o quan allí se li diu ara fes-me el mateix a mi. Però l'escaquet es manifesta molt especialment aquí a la feina. Ei, nois, necessito que em doneu un cop de mà per... Què ha passat? Us deveu preguntar. Tornem a veure l'escena, però ara amb càmera lenta. Observeu el rellotge de la paret. Les 6 estan a punt de sonar. Ei, nois, necessito que em... Avui dia l'escaquet humà arriba a altes cotes de sofisticació. Alguns poden arribar a desenvolupar tècniques de camuflatge increïbles en situacions de tensió extrema. Oh, vida! Havia pensat que aquesta tarda em podies acompanyar a comprar roba. Vida! Vida! On ets? Amor meu? Sens dubte, tots aquests comportaments... Ah! Una rata! Quin fàstic! Fuig! Fuig! Estel! Paradona! Els animals racionals que han aparegut en aquest documental no han estat maltractats. Serà filla de... Bé, alguns sí.